La gent ara actualment està molt apurada econòmicament, la gent del camp. Estem ja al límit de dalt de tot. Que plegarà la gent? No ho crec, perquè on aniran a treballar? La nostra feina és aquesta. Què ens anirem? Al sector de l'hostaleria, al sector del transport, ja a l'edat que tenim, que estem parlant d'edats de 55 anys a 60 anys, perquè pagesia jove actualment està desapareixent. Papa, nosaltres no seguim, i en tinc un de 24 anys i un de 19, i ho trobo perfecte. Aquí no hi ha vacances, aquí es treballen 7 mesos o 8 seguits, dissabtes, diumenges, sempre, i des que treballo a terra, que som la tercera generació o quarta, mai a casa s'ha viscut una cosa així, mai a la vida. Tu pots perdre un cultiu, que no és el primer any que perdem una producció i de tot, i va, no passa res. Ja sabíem com tenien que tornar a començar i què tenien que plantar i com fer els programes de treball, però ara ens trobem que estem rumiant a les nits, fent quadros i mentalment, a veure, aquest tros què puc plantar, què en gastarà la gent. Hi ha moltes preguntes que ens fem i no podem estar parats, no. Perquè el problema no és ara, el problema és a partir d'ara. Ja hi estem acostumats a rebre pedregades i plagues i de tot, però hem de començar de zero. El calçot és un menjar de festa d'amics, de fer una carnada a la brasa, i això s'ha prohibit, i ens hem trobat que ara el 50% del negoci se'ns ha anat en l'aire. Què fem? Què plantem? Aguanta, dir, però a veure, quan aguanto? Si la campanya s'acaba el 15 d'abril perquè els calçots es trompen, ja s'estan trompant. Ens queden 2 setmanes de campanya, 1 i mitja. Mira, l'únic que m'ha salvat aquest any és la mongeta del ganxet. Per què? Encara que no sigui de primera necessitat, però és un producte que podem guardar dintre les càmeres. Aquesta setmana n'he begut 20 quilos, potser la setmana que ve en vendré 10, l'altra en vendré 50, però vale, és una estabilitat. Ara estem apostant tornar a fer més llegum, perquè la gent, un consum més important ara en aquest moviment ha sigut el consum de llegum, llenties, cigró, mongetes. És la feina d'un any, s'ha perdut tot, hem de plantar. Si no plantem, què? I si plantem, per què plantem? I per qui plantem? Què fem? Dic, bueno, fem una mica de tot i després, per on tiri la gent, o farem més bledes, o farem més espinacs, o farem més enciams. Diu, ens ho tindrem que fer nosaltres sobre la marxa. Quines quantitats hem de plantar? Perquè no sabem el consum, com el tindrem. Però nosaltres no treballem amb les grans cadenes, som productors de proximitat. La nostra feina, per viure jo, la gent s'ha de guanyar la vida. Perquè si la gent no es guanya la vida, a mi no em vindran a comprar calçots, i a mi no em vindran a comprar mongetes, ni enciam, ni res. Perquè la gent a l'hora de menjar és del que miren i poden regatejar. No regatejaran del preu de la corrent, ni del gasoil, ni dels impostos, però on te poden regatejar sempre és en el pagès.